agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Associació Cultural Gastronòmica Fideuà de Gandia. Què ens diu este nom? Que demà, dia dimarts, dia 14 d'aquest mes de setembre, així mateixa, en Hotel RH Pairen, en Espà de la Platja de Gandia, tindrà lloc l'edició número 46 del concurs internacional Fideuà de Gandia. I tot això gràcies al treball que realitza tot l'equip de l'associació de l'entitat que presidís la persona que ja m'acompanya i que de ben segur que ja el coneixem perquè és un amic directe d'esta casa, Abrino Alfaro. Bona vesprada. Bona vesprada, moltes gràcies. Bueno, així estem ara molt tranquil·lets, en la terrassa de l'Hotel RH Pairen, n'hi ha una briseta perquè estem a primera de la platja. Tenim per triar la mar, la piscina, però així demà s'acabarà el món. Estaran els fogons a tope, participants del concurs internacional Fideuà de Gandia. Està ja tot preparat per a demà? Sí, per supost. A veure, tenim els 30 participants, que per sort enguany tenim també més que mai estrangers, i són persones, són d'un alto standing, és de veritat allò que ens tenien. Sí que és de veres que s'ha quedat un o dos fora de que volien participar i no han pogut participar, ho sentim moltíssim. Sí que és de veres que aquestes persones estaran pel proper any, estaran els primers en llista, però que per supost que és un concurs que no ha perdut el seu caché, que serà el més esplèndid i que per supost tindrem el que correspon a Gandia, el concurs de la Fideuà de Gandia, a un nivell el més alt possible. Sí que és de veres que no en les condicions que tots voldrien, que tots estaven, que tots estem acostumbrats, aquesta idea del concurs majoritari en persones, però bueno, el que mana és aquesta normativa de sanitat i la complirem a tope, com altres com l'han complit. La setmana passada es va presentar el concurs en societat, en família, ja de forma oficial. Acabes de dir que s'ha quedat gent en la reserva, que no ha pogut participar, perquè hi ha un tope de 30 participants. Sí, a veure, estem convençuts de que aquests 30 és el número exacte per a ser atenguts conforme corresponen. Un cuiner no pot vindre i que no s'engatés, que no tinga unes persones d'apoyo, que no tinga realment allò que requereix per concursar conforme correspon. Entonces han vist que el número exacte, el número que va molt bé és el número 30. I fins ahí arriben. És a dir, té que ser algo molt especial per a sobrepassar el número. I sí que podria ocorrir, pues no sé, que qualsevol any no puguen arribar, però bueno, en principi estem molt contents perquè sempre n'hi ha overbooking en el tema de voler participar. Sí, això és bona senyal, no? Perquè això vol dir senyal de qualitat del concurs. Sí, per supost, anar guanyant i anar superant-se. Això és evident, és a dir, jo recorde que per a poder arribar a 28 o 25 n'hi havia que fer mil coses i anar a buscar-los. Avui posem en les redes socials que el concurs de Fideuà de Gandia es comença i automàticament es comencen les inscripcions i es comença tot. I per supost que va acompanyat pues, de promotors, que són els promotors, que són els participants, que és dir, tot un cúmul de persones, un cúmul d'entitats que estan al costat de nosaltres i que fan possible que el concurs de Fideuà de Gandia es vagi avant. Podem dir nacionalitats que estaran representades en aquesta 46 edició? Sí, a veure, que jo recorde ara està Itàlia, està Argentina, està Mèxic, està Perú, està Puerto Rico, està Estados Units, i Perú, també està,
I sí que és una llàstima perquè tenien el viatge pagat, el concursant que va guanyar en Xina, el concurs de Fideuà de Gandia en Xina, no ha pogut vindre perquè la quarantena que se li demana quan torne és bestial. Chapó, n'hi havia dos concursants també i ocorris iden d'iden. I també tenien australià, el primer australià en guany. I el mateix, jo vaig demanar el permís que requeria burocràticament, però aquestes persones, al final, al seu retornar al seu país, se li demanen unes condicions que és impossible que puguin complir. Tindran noves edicions per a participar quan ja acabi tot aquest context de la pandèmia, que anem a bon ritme, afortunadament, i tot depèn de nosaltres, de la nostra responsabilitat individual i social, de que no anem cap a res, sinó que anem avançant, i a més, en el ritme de vacunació. Avelino, 46 edició del concurs internacional Fideuà de Gandia. Quan va començar tot, tu el fes previsions? T'imaginaves on volies que arribara el concurs? No, jo pensé que no en absolut. Llavors, deixa'm dir una cosa que tu has comentat ara, Dani, i de veritat. Jo des d'ací vull donar l'enhorabona i donar-li també la felicitació als fallers i falleres de Gandia per el seu comportament. De veritat, que és un col·lectiu que demostra la festa, que sempre està en pro del germanor, que està en pro de la bona, però que ha demostrat en aquests moments tindre responsabilitat, tindre disciplina, i per a mi és un orgull. Jo vull dir-li a Telmo Gadea que transmetis als fallers i falleres de veritat el meu reconeixement per tot el que han fet, perquè de tot això dependim moltes coses, inclusiu el concurs de Fideuà de Gandia. És a dir, si en un moment donat s'empuja tot, mos haveren anat tots per cap baix, imagina't el que haverà amb les conseqüències que haveren tingut. De veritat que ha sigut responsable i per a mi és un orgull. El que diuen i comentaven, sí que és de veres que va cara per cap baix, esperem que això desaparega, esperem que tot això vagi i que pròximament, el que és el pròxim concurs, pues, puguem fer-lo en les condicions que correspon. Jo pense que ningú pensava que això podria fer la continuïtat, que això podria l'assentament que té i la repercussió mediàtica que té. Jo no és per res, però en els mitjans de lo que són puga ser les redes socials és algo que es té que potenciar molt més, perquè avui tot el món va a les redes socials. Però sí que és de veres que això queda poso, que avui, per exemple, qualsevol televisió tu li dius de Fideuà de Gandia i sap automàticament situar el concurs, que tu li dius a qualsevol període que on està la Fideuà de Gandia i te ho sap dir, i al final són els diferents actes que durant tot l'any se mos programen i se mos fan ara. Ah. Que això també se mos ompli i això també de veritat és un orgull. Bueno, i nosaltres encantats, tot l'equip de Telesafor, en general del grup Radio Gandia, Telesafor, Radio Gandia Ser, estem més que satisfets, no? Perquè tu ja saps que tot l'equip no ens posem a cuinar el fideu o a ajudar els participants perquè no podem ajudar-los, però estem allí presents i enguany, igual que acabes de fer referència a les falles, igual que vam estar en falles, en els actes oficials, en directe, estarem demà en aquest moment, així mateixa, en directe, tant en Telesafor com en Ràdio Gandia Ser, farem tele i ràdio en directe amb entrevistes als protagonistes, perquè hi ha que fer-ho arribar, no? I sobretot ara, que no és un espai obert, com pugui ser en el Moll d'Esborja, que la gent no està oberta, tota la gent que volguera vindre, fer-ho arribar a les seues cases a través de Telesafor. Per suport, Dani. A veure, nosaltres els primers que ho sentim som nosaltres de no poder-lo fer obert totalment, però de veritat que sentiu un orgull de que vosaltres estigueu ahir, de que pugueu transmetre-lo a la gent, que la gent pugui veure'ns a casa com si estigués així. És a dir, i al final és fer pàtria, el reconèixer un plat que és de Gandia, el reconèixer que és un plat identificatiu de Gandia, de la gastronomia de Gandia, i això per a nosaltres i per a tots jo penso que deu de ser evident. Vore-lo des de casa, donar vosaltres la possibilitat de que la gent ho pugui veure en directe de casa, per a nosaltres de categoria i un orgull. Per què? Perquè no tenim una altra possibilitat. Les normes sanitàries ens diuen això, que l'aforo té que ser este, que les persones que poden assistir siguen estes, i en aquestes condicions. Significa que això no es pot fer com realment anteriorment ho han fet, però clar, ens veiem obligats a fer un concurs que, si no, de lo contrari, se mos olvida Gandia, se mos olvida moltes coses. I avui, punterament, per promocionar la nostra gastronomia i el nostre turisme, pense que és evident que el concurs de Gandia estiga, si el concurs de la Fideuà de Gandia. Que estigueu, de veritat, moltíssimes gràcies, molt agraïts, i esperem que tot el món estigui tan interessat com estem nosaltres. Així és que en directe, en Telesafor demà, per streaming, en la web telesafor.com, però la idea és, es farà així en l'hotel RH Baidenan Spa, que era l'escenari de fa molts anys habitual,
Però la idea és tornar al moll d'Esbarjo quan es puga? Sí, per supost, per supost. A veure, el model, el model del concurs ja el tenim molt assumit. I què ocorreix? Que nosaltres any tras any anem depurant aquelles coses que no funcionen i potenciant aquelles que funcionen. I ens hem donat compte de que al final el que sí que tenim que potenciar és donar al públic, sí que tenim que depurar moltes coses del concurs, perquè sempre tenim que depurar coses i fallos que n'hi ha, però ens hem donat compte de que és evident, una fira gastronòmica, un concurs de fideuà de Gandia obert, i que tot el món pugui estar ahí mirant-lo, que tot el món pugui gaudir d'aixos moments, per a nosaltres significa que la societat de Gandia és una societat oberta i una societat que coneix i valora realment allò que li agrada. La veritat és que dona gust, i es comprova cada vegada en els directes que fem en Telesafor, dona gust veure en línia totes les fideuades dels participants. Anem a resumir com es desenvolupa el concurs demà. A partir de quina hora es fa el repartiment d'ingredients? Molt de temps tenen per a cuinar? Quan està previst donar a conèixer els diferents premis? Correcte, a veure, en principi es farà la part de baix de l'hotel, tenim ahí que són els postres de la Toranxó, que de veritat enguany ens dona oportunitat a que tot el món pugui apreciar aquest treball que fan els professionals de la cuina, perquè podran estar exposats i aquells que puguen i estiguen podran baixar a veure-lo i apreciar realment aquest treball i aquest gust que dona de veure el que és el postre de la Toranxó. Automàticament posteriors, pugen dalt els cuiners, es dona una entrada dins de lo que és el darrere del seu bufet, que es farà a les 12, depenent un poquet de l'hora, però vamos, més o menys a aquesta hora. Ells tenen els ingredients que no són perecederos, que nosaltres posem darrere de la taula auxiliar, ells hi tenen, i ells porten el seu caldo, porten el seu marisc, porten el seu peix, perquè cada un realment té una qualitat, cada un té una confiança en un tipus de producte i ell treballa aquest producte. Nosaltres hem fet de tot, han donat marisc, han donat peix, han donat el caldo, i al final, el mateix que parlaven anteriorment de la depuració que fem dins del concurs, sí. En la mecànica del concurs, ens han donat compte que això s'ho fan ells i prefereixen tindre-hi. Cada un tindre el seu caldo, cada un portar el seu gènere i cada un forçar-se-lo. Entonces significa que ells a partir d'això es comencen a cuinar. Primerament es farà pas, per supost, de les autoritats i el pas de lo que, i la directiva per veure i per saludar a aquestes persones, donar-li les gràcies per vindre a Gandia, i a continuació automàticament es comencen a cuinar. Terminen la seva fideuà de Gandia i entonces ve una persona, bé siga un alumne, bé siga una persona determinada en un cambrer, recull un plat i se li posa el número de bufet. ¿Vale? I aquest senyor porta allí, hi ha una persona que està davant del senyor notari, el notari està tancat, que agarra aquest plat i li ho deixa al senyor notari, i se n'eix. El senyor notari agarra el número que porta aquest bufet i se'l canvia per una lletra, aleatòriament la que ell vol. L'únic que és realment a qui pertanyeix aquest plat és la lletra que posa el senyor notari, no n'hi ha ningú més. Després, aquest plat, que s'agarra des d'ell d'on està el senyor notari i es posa al jurat. El jurat tasta i valora la lletra. No tenen una altra referència, valorar la lletra d'aquest plat. Valoren entre tots, si es posen d'acord o no es posen d'acord, que cada un puntua el que ell crega, puntuen aquest plat i aixina correlativament els 30. Quan han acabat els 30, li passen al senyor notari la valoració de les lletres i el senyor notari suma total de cada lletra i ho cateja després en el número, que ell és l'únic que sap a qui correspon aquesta lletra. La lletra que més punts tinga, el bufet que més punts tinga, és el guanyador. De fet, aquesta imparcialitat es fa evident fins al mateix moment del lliurament de premis que el notari està present. Sí, sí, per supost, és que ell llig. És que, a veure, el que el públic en general no sap és que este senyor fa un acte oficial, que després me l'entrega a mi i jo l'arxive, exacte, en la qual apareix la puntuació, el guanyador, i m'agradaria que vegueren vostès este senyor, que és don Luis Ávila, este senyor notari, fins a quin punt i quins extrems em demana a mi cosa per cosa perquè ningú pugui impugnar este concurs. És que de veritat és increïble. Així les coses fan bé les coses. De veritat que sí, és increïble. Fins a l'últim puntet, fins a l'última cometa de les bases. Qui és el jurat? Qui són els participants? És que l'home vol tindre-lo tot controlat per fer les coses conforme corresponen. Jo no sé, Avelino, ja que un poc estem en la intimitat, el fet de que el collar de Santa Isabel s'impose algun cuiner d'ací,
o algun cuiner de fora, això té igual l'associació, l'organització, o sempre agrada més que es quede en casa? A veure, si jo diguera lo contrari, Dani, jo t'ho dic de veritat, t'enganyaria. Jo preferís que es quede dins de l'entorn, jo preferís que es quede a la Safor, però si se l'emporta qualsevol de fora, pues chapó, este home s'ho ha guanyat i este home s'ho mereix i s'ho emporta. Però que dubte cap que quan uno cau dins del territori, quan uno cau dins de la platja, un hotel, s'emporta una alegria que diu, això és el que pertoca. Bueno, no sabem, en guany sí que és de veres que ens interessaria que guanyàvem fora de si. Per què? Pues perquè tenim diversos compromisos que fer a l'exterior i este senyor pues, vendria amb nosaltres i entonces faria la fideuà de Gandia, el mateix que el senyor del postre, que el guanyador del postre, per seguir promocionant el que és el nostre plat. La fideuà de Gandia és ben a soles, a l'exterior podríem dir ja a aquestes altures. Sí, sí, per supost. A veure, jo ho tinc comprovat que la part asiàtica, per exemple, i seguint molt imparcial, prefereixen molt més una fideuà de Gandia que una paella valenciana. Per què? Perquè és el tema de la carn, simplement en l'arròs i la verdura no ho tenen molt dinxat. El tema de que n'hi hagi marisc, de que n'hi hagi peix i que estigui al caldo de peix i aquest aroma que molla, ells ho prefereixen. Entonces, ahí ho tenim l'èxit, ho tenim assegurat. El tema americà, pues, bueno, Mèxic està ara que havien participat, hi ha tres països que han participat, pues tal vegada siga al revés. Però bueno, al final jo sé que és un plat que s'imposa, és un plat que no té cap de problema sí. i que és aromàtic, que és menjador i que això és agradable a tot el món. Una curiositat, ja que has fet referència a aquesta comparació amb la paella en la gent asiàtica, la paella, el socarrat, benvingut siga, en la fideuà no és el mateix cas? O es permet el socarrat en la fideuà o no? No, a veure, el socarrat en la fideuà es queda pegat al ferro, se queda pegat a la paret del ferro i és desagradable. Tot el que és agradable, l'arròs, que és bo, que tu tens l'aroma, en el fideu canvia. No mos enganyem. En el moment que tu el deixes, que te se faig aquest socarrat, ja no es toca perquè s'apelmaza aquest fideu. Nosaltres volem que aquest fideu siga melós, i quan tu te s'apega, aquest fideu ja no es queda melós, aquest fideu es queda socarrat i no és agradable per al paladar. Que n'hi hagi persona que li pugui agradar, doncs pues no ho sé, imagina que sí, per tots gustos estan les flors, sí. Però no, no, o sigui, realment, tu gastronòmicament, quan tu vas a menjar una cosa, la vols en les condicions que pertoca i el socarrat no és precisament la millor condició de la fideuà. Meloset, molt de temps es dona per a fer la, per a que cuinin la fideuà els participants? Pues no n'hi ha temps, són 15-20 minuts, van retirant-se, conforme van acabant, van empilant-se i van entrant-se, els plats dins del jurat, pues perquè vagin valorant aquest plat, perquè, i per a agilitzar un poquet el temps, no esperar a que estiguin totes, per suport. Perfecte, pues molta gana que arribi ese moment de demà i a partir més o menys de les 12 del migdia arrencarem el directe a Cien Telesafor i també en Ràdio Gandia Ser per a portar ahí a les seues cases tot el que passe així a partir del concurs internacional Fideuà de Gandia, l'edició número 46. Així és que posem ja el compte enrere en marxa per a que arribi ese moment ja a disfrutar-ho, ja a viure la festa de la Fideuà en esta 46 edició. Moltíssimes gràcies i sí, esperem que siga per lo menos l'alegria de sempre, aunque estiga condicionada, però esperem que siga sempre el millor per a tots i en l'alegria de tots. Ja vindran tres millors, que arribaran. Sí, pues, Dani, sí, no n'hi ha mal que 100 anys dure ni cuerpo que ho aguante. Això. A venir-ho, una forta abraçada i fins a demà si mateix. Vale, hasta demà, gràcies, Dani. Posem nosaltres el punt i final des d'ací, l'hotel RH Bairena, en espai de la platja de Gandia, i així mateix tornarem demà en directe amb este concurs internacional Fideuà de Gandia, en directe, ahí en Telesafor, i també en Ràdio Gandia Ser. Així és que visca la Fideuà de Gandia, i demà serà la protagonista. Agricultor,
En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.